Bones, soc Xavi Orcajo, soc copropietari de la botiga Terranova CNC 50, especialitzada en alimentació per gats i per gossos. En el vídeo d'avui us volem donar algun consell a l'hora d'escollir la millor alimentació pel vostre animal. El primer que heu de saber és que els gossos són animals carnívors i els gats són carnívors estrictes. Què vol dir això? Això vol dir que la seva principal font d'alimentació ha de ser la proteïna de la carn. L'alimentació que trobareu en grans àrees comercials o en supermercats, això no ho trobareu. Trobareu normalment fonts de proteïna vegetal, cereals i molt poca carn o subproducte. En canvi, en botigues especialitzades o centres veterinaris trobareu marques de pinsos on la carn és la principal proteïna que alimenta el nostre animal. Això, a la llarga, us sortirà un benefici econòmic molt evident, ja que les visites al veterinari i alhora la digestibilitat i la salut del vostre animal es veurà recompensada. També us aprofitarem el vídeo per donar-vos uns consells a l'hora d'alimentar la vostra mascota. El primer que heu de tenir molt clar és que l'estrogenat, el pinso com a tal, tant en gats com en gossos, és la millor manera de conservar carn fresca durant un gran període de temps. A més, ens funciona molt bé com a salut bucodental, és a dir, ja que l'animal, al mastegar la croqueta de pinso, neteja la dent. Però s'ha d'entendre també que al ser un aliment sec i el gat, per exemple, al tenir molts problemes en la ingesta d'aigua, complementar-ho amb menjar humit o amb llaunes és molt beneficiós per ell. Per tant, diríem que en un gat el 60% ha de ser dieta seca, pinso, i un 40% ha de ser dieta humida. El mateix cas ens trobem a l'època d'estiu o de més calor amb els gossos, sobretot gossos grans o gossos amb un pelatge molt gran. La ingesta de pinso té una digestió molt llarga, molt pesada, són de 6 a 8 hores, i això els hi produeix molta calor. Per tant, nosaltres el que faríem i el que us recomanaríem és que a l'estiu, en èpoques de més calor, alimentéssiu el vostre gos amb menjar tou, amb llauna. Aprofitéssiu per augmentar aquest tipus d'alimentació. Recordeu que mai podem barrejar pinso estrogenat amb llauna, ja que són dos períodes digestius molt diferents i provocaria que l'aliment tou fermentés a la panxa de l'animal, poguent-li ocasionar problemes digestius. També recordar-vos que els assessors nutricionals estem per buscar quina és la millor dieta pel vostre animal, tant de salut, una dieta que s'adequa a la salut de l'animal, a la digestibilitat de l'animal, com també a les vostres butxaques i la dieta que més econòmica us surti. A partir d'aquí, sabeu que en botigues especialitzades i centres veterinaris us podem ajudar amb aquests i d'altres consells. Moltes gràcies.